Hola, soc Carles Sisó, responsable de competicions de la Universitat Autònoma de Barcelona, que aquest any coordina els Campionats de Catalunya Universitaris 2019-2020. Volia explicar-vos una mica com ha anat la primera jornada, principalment dos fets importants. Una, la gran participació del conjunt d'universitats i, per altra banda, el nivell que estan demostrant els equips en general de totes les universitats. Ja l'any passat hi va haver-hi una pujada de participació, però també del nivell, però aquest any la veritat és que s'esperen una segona jornada, semifinals i finals molt intenses i molt disputades. Per altra banda, doncs, esperem que continuï el bon joc i el fair play que han demostrat la gran majoria de competidors, i també afegir una mica la competició d'esports individuals, que va començar amb la mitja marató de Vilafranca, la Jambuenc, l'Unitenis, i ara a poc s'aniran afegint tota la resta de competicions. Esperem que conjuntament amb la Uniran augmentem la gran participació, que aquest any ja segurament pujarem dels 7.000 participants, i a banda d'això felicitar per una banda l'Ajuntament de Sabadell per deixar-nos totes les instal·lacions, que estan en òptimes condicions, i a partir d'aquí res més. Felicitar a tots els esportistes i els tècnics que col·laboren amb nosaltres.